Per la categoria d'atenció primària, el projecte guanyador és les unitats de rehabilitació de la GAPIC Delta Som Amics i Amigues del Medi Ambient, del doctor Reza, ha sortit ja, no? Crec. Reza Abozari, metge especialista en Medicina Física i Rehabilitació de la Gerència d'Atenció Primària i a la Comunitat GAPIC Delta de l'ICS. I recollirà el guardó l'Ester Moreno perquè el Reza crec que no ha vingut. Així que,Ester, quan vulguis, enhorabona. Sí, hi ha un diploma, un tema pel tema econòmic i un vinil. Sí, econòmic, el vinil. Més coses, més projectes relacionats amb això. Moltes felicitats i ara et demanem si ens pots explicar el projecte en 5 minuts. Bona tarda a tothom, jo soc Ester Moreno, jo soc fisio i soc adjunta al Servei de Rehabilitació de la GAPIC Delta. En primer lloc, moltes gràcies al Col·legi de Metges per donar-nos aquest premi i moltes gràcies també a la Raquel Salas, tècnica mediambiental que està aquí a la sala amb nosaltres, per tota l'ajuda i el recolzament. Us explico una miqueta. Ràpidament, nosaltres formàvem part d'un territori que era la SAP Baix Llobregat Litoral i érem 4 unitats de rehabilitació que estàvem repartits a Sant Vicenç, al Sant Boi, Viladecans, Castelldefels, i nosaltres històricament, des de sempre, demanàvem als pacients que quan anaven a fer tractament amb els fisios portessin la tovallola. Era part de la nostra cultura i no sé dir-vos quan va començar, però ho fèiem sempre. El 2011 aquesta SAP es van reorganitzar i van passar a ser la SAP Delta del Llobregat, que des de l'any passat som GAPIC Delta del Llobregat. I Viladecans, Castelldefels ens vam quedar també i es van afegir les unitats d'Al Prat i 2 de l'Hospitalet, Rambla Marina i Puig a Cases. Jo soc part de l'equip directiu i cada vegada que anava aquestes són les unitats, cada vegada que anava a aquestes noves unitats, Prat i Hospitalet, jo la veritat és que em posava molt nerviosa perquè tenien cultura de tallar paper de rotllos de camilla sencers, els tenien allà tallats perquè quan el pacient arribava agafava un tros de paper camilla, el posava a la llitera i era com... Llavors, el 2017 vaig parlar amb la Raquel i el 2018 vam fer una intervenció. Què vam fer? Els professionals de rehabilitació els van fer una formació juntament amb la Raquel explicant-los què significava estalviar paper de llitera a nivell mediambiental, tala d'arbres, el consum d'aigua, l'emissió de CO2. Els vam dir què havien de fer, com havien de parlar una miqueta amb els pacients per canviar aquesta cultura i implantar que el pacient portés la seva tovallola. Vam ficar tema de PO, de dir com un incentiu que volguessin col·laborar, això va ser el 2018, i vam posar en marxa aquest projecte el 2018. Què vam fer amb els usuaris? Nosaltres el que vam fer va ser, vam fer uns díptics informatius als pacients, vam penjar cartells a totes les unitats de rehabilitació on posàvem aquest missatge, amics i amigues del medi ambient, i demanaven que portessin la seva tovallola. La consigna era que quan nosaltres trucàvem al pacient per començar tractament de fisio, els dèiem que havien de portar la seva tovallola. I això és el que vam fer. Els resultats, quins van ser el primer any? El 2017, us he de dir que això són rotlles de paper llitera consumits en un any, amb l'aplicació que nosaltres tenim de registre de Logaritma, que és l'empresa que ens subministra tot el material. Puig a Cases, Rambla Marina i Rehabilitació són els que es van afegir, Viladecans, Castelldefels són els que ja ho fèiem, i si veieu va ser brutal, més d'un 60% de disminució del consum de paper i llitera.
El 2019 vam també participar en la Setmana Europea de la Prevenció de Residus, vam penjar aquests cartells també per totes les unitats perquè els pacients tinguessin la informació de que havíem evitat la tala de 4 arbres, perquè a vegades això és el que més impacta, no? Si jo et dic hem deixat de gastar paper, bueno, doncs et dic hem col·laborat perquè 4 arbres no es tallin, doncs sembla una miqueta més impactant. Vam aparèixer amb els medis, gràcies a la Raquel Salas, amb aquest projecte. Va arribar el 2020, es va acabar tot. El 2021, postpandèmia, no podíem demanar als pacients que portessin tovallola, el que va fer que el consum, malgrat l'assistència va ser molt menys que anys enrere, el consum va augmentar. I el 2022, quan ja tot era com tornem a la normalitat, vam posar un altre cop en marxa el projecte de recordar als pacients que havien de portar la tovallola. Vam tornar a fer uns nous cartells díptics actualitzats i els resultats van ser, comparativa 2019-2022, veieu que el 2021, que va ser quan es va augmentar l'activitat als centres i els pacients no portaven tovallola, el consum es va disparar i el 2022 va disminuir, des d'un 50 a un 40 i pico, segons les unitats. Això és la comparativa 2022-2023. El 2022 vam tornar a posar com a DPO als professionals per ajudar-los a participar en aquest projecte, i el 2023 el resultat va ser brutal, des del 80 i pico % en alguna unitat de descens del consum de rotllos de paper llitera. Com estem? 23-24, com està el tema? Hem reduït tant el consum que era complicat que continués reduint-se perquè l'activitat ha augmentat molt, amb la qual cosa tenim molts pacients més dels que teníem, però malgrat això hi ha unitats que mantenen aquesta disminució de consum. Us he de dir que Viladecans consumeix molt perquè és probablement la unitat on més volum de pacients tenim, el que fa que també hi ha moltes visites mèdiques que evidentment a les visites mèdiques no demanem que ningú porti tovallola. La visita mèdica sí que s'utilitza el paper de llitera. I aquest és el nostre projecte que continuem perquè creiem que és una cultura ja instaurada a totes les unitats. A més, de les 5 unitats, 2 tenim el certificat EMAS, amb la qual cosa anem amb el tema de residus, anem treballant amb tots els professionals, amb algunes resistències i res, aquest és el nostre projecte. Gràcies.